La façana del Palau Marquesal d'Albaida està sent objecte dels primers treballs de neteja i restauració després de l'incendi que va patir el passat 23 de gener causat per dos menors. El foc iniciat en les aules de l'escola-taller també va afectar uns 300 metres quadrats de l'interior de l'immoble. La companyia asseguradora Unió Alcoyana d'Asegurances sufragarà íntegrament els treballs de neteja i restauració de la façana valorats en prop de 18.000 euros. En aquesta primera fase s'ha endreçat la façana amb l'objectiu que estigui completament neta per a servir de marca a l'acte de presentació de les Reines de les Festes, Pilar Vidal i Cristina Vilaplana, que tindrà lloc en el mes de juliol. A més, la plaça acollirà el Festival de Banders pel que els responsables municipals han donat caràcter prioritari a la neteja dels efectes de les flames. En la segona fase es realitzarà la rehabilitació de l'interior, ja que va quedar greument danyat per l'incendi. L'empresa adjudicatària de la neteja exterior del Palau, Estudi Mètodes de Restauració SL, ha mostrat la seva total disponibilitat per a començar els treballs de neteja com més aviat millor, per a posteriorment restaurar les cinc sales que es van incendiar. Aquesta primera intervenció en l'immoble s'ha trigat diversos mesos en iniciar-se per tractar-se d'un bé d'interès cultural que requereix de la corresponent autorització per part de la Direcció General de Patrimoni, que va ser resolta favorablement per part del director territorial de Cultura el passat 14 d'abril. La coordinació de les obres correrà a càrrec de l'encarregat d'obres de la Corporació junt a l'arquitecte municipal. Una vegada finalitzada la neteja de la façana, la mateixa empresa especialitzada en restauració d'immobles serà l'encarregada de reconstruir una part de la muralla que envolta el nucli antic d'Albaida. Segons declara l'alcalde d'Albaida, Juan José Beneito, volien que la neteja de la façana del Palau comencés com més aviat millor perquè estigués finalitzada per a la fira de Sant Jaume al Juliol i sembla que podrà ser així. L'Edil remarca que el consistori va coordinar els treballs de restauració de la façana i reconstrucció de la muralla amb el finançament íntegre de la companyia asseguradora i la Direcció General de Patrimoni respectivament. Beneito afirma que és una gran alegria per a tots els salvaidins que s'hagin iniciat aquestes obres per a poder tornar a gaudir del Palau Marquesal tal com era abans.